I s'ha desallotjat un hotel del centre de Palma per mort d'un incendi a l'espa de l'establiment. El foc ha començat passades les 4 de l'hora baixa al soterrani de l'edifici on hi ha aquesta instal·lació. També ha quedat afectada la cuina i el fum s'ha estès per l'edifici. Els bombers han tingut moltes dificultats per actuar perquè el camió no ha cabut per aquests carrers estrets i han hagut de desplegar les mangueres. En el sinistre no hi ha hagut ferits. Quan han arribat, l'espa no hi podia venir ningú perquè està totalment encès i inundat de fum, i la policia m'haurà dit menys si evacuava l'hotel. Jo he dit que sí, i la policia s'ha encarregat d'evacuar l'hotel i nosaltres ens hem centrat en l'extinció de l'incendi.